Benvinguts un dia més al segon capítol ja d'aquest podcast de Can Barraca. Avui és el segon d'aquesta segona temporada. Vam començar la setmana passada amb una convidada supertop, la Mariona Pagès, però és que avui tampoc ens quedem curts. Avui tenim un nano jove, però que apunta maneres, i canviem una mica de sector, perquè sempre estem molt amb el camp de la interpretació, del cinema, el teatre, i avui ens en anem una mica amb la música. Ja el sentiu, perquè el tio necessita xerrar, incontinència verbal, entre d'altres. M'haureu de fer callar, em sembla. Sí, l'haurem de llegar i carregar-li un morrió, perquè aquí tenim Tinito. Avui tenim en Jupiquer, que és un jove rapper garrotxí. Ja en tenim I heterobàsic. I heterobàsic català. I res, estem molt contents de tenir-te aquí. És la primeríssima opció i estem molt contents de tenir-te aquí, guapo. I res, s'ha de dir que l'hem lluitat molt. De fet, bàsicament el tenim aquí amb ell perquè no tenim a ningú més. Sí. No, gairebé els he hagut d'anar ensabonant un per un, obrir-los, no sé què. Ei, érem amics, te'n recordes? He vist el programa, sóc molt fan, he estat seguint-vos, és que trauré una cançó, vull que algú m'escolti, no sé Ara no, perquè no l'esteu veient, però la gent que ens veu sí que per YouTube, perquè molts ens escoltareu per Spotify ja ho sabem, però que ens esteu veient en imatges per YouTube, etc. Veieu que quan parla ja té aquest deixonsis de rap de que va movent el braç i sé, com diu Jupi? Ensenya-m'ho, sé. No puc evitar, no pot evitar. Les profes sortia a fer PowerPoint, a fer presentacions orals i em deien, però pots parar de fer aquests gestos que no estàs en un videoclip de rap? Jo, no senyora, no puc. I molt bé, i tenim és que... No, volia saludar la nostra companya Maria Morera, que també la tenim aquí, encara no ha dit res. Perdó. Com estàs? Molt bé, sí, bé, molt bé. Algo, no? I tu, què tal? Jo bé. I de fet també tenim una altra cosa avui, especial, que tenim públic. Tenim públic aquí, uites. Tenim públic especial, avui el tenim, el pròxim dia potser no el tindrem. Suposem que no. Cal dir també que la proporció membres del podcast i públic no està molt equilibrada. Vosaltres us estareu imaginant que hi ha una gran multitud perquè el soroll i l'animació que fan és gairebé com si fos el Camp Nou, però diguéssim que no està del tot equilibrat. Però tot i així, completament agraïts que estigui. No. Bé, doncs comencem una miqueta en matèria. Jo el que et volia preguntar és com vas començar en el tema del rap. Per què el rap i no, jo què sé, cantar més pop? O per què el rap? Per exemple. Corrandes, clar. Introduïm-lo una mica també, potser, no? Jupiquer, què has estat fent i què has fet a la teva vida? Poder, és que no ho direm nosaltres, xerra tu, perquè no sabem gaire res de tu. Vale, m'agrada xerrar i avui us em portareu les meves xapes com el que més. A veure, amb el que m'ha dit en Tinito i el que m'has dit tu, jo vaig començar en el rap, estaria guapo que us pogués explicar ara una història de superació superguapa, lo rapero americano, lo 50 Cent, en plan estava jo al meu barri, em van disparar 3 tiros i em van salvar a l'hospital posant-me una cançó de rap que em va fer ressuscitar, no? Però per desgràcia és de Tortellà. Per desgràcia o per sort soc de la Garrotxa, d'un poble de fet que està entremig del teu i del teu, és a dir que està... I estàs entremig nostre, eh? Tal qual, estàs entremig de Montagut, Tortellà, Argelaguer, i Argelaguer una mica cap allà, ja després els altres estrangers. Metàfores. No, i realment per una mica toyaco, com dirien els raperos que pugui sonar, jo vaig començar en el rap quan era molt petit, no diré jove, diré petit. Què vol dir petit? Vol dir cinquè de primària, 10-11 anys, em sembla que són, més o menys. I rapejaves coses teves o...? A veure, feia el que podia. Jo em van ensenyar les batalles, tota l'època que es va començar a posar de moda el tema de la Red Bull, de les batalles, que si l'Arcano, que si no sé quantos, i jo, a base d'escoltar les batalles, a base d'escoltar les cançons que feien raperos del món de les batalles, pues, és gairebé un instint de tota la gent que escolta rap, que a la que comença a sentir-ne una mica, acabar pensant les seves pròpies rimes o escoltar una batalla i pensar pues jo, en comptes de lo que ha dit aquell, li hauria dit una cosa diferent i tu apuntes una en el llibreta. I abans d'escriure de manera allà posant-s'hi sèrio, ara vaig escriure una cançó, escrivia una frase en plan... Segurament eren coses que començaven amb tu madre es como, o tu madre és... El nivell... Es comença per baix. S'ha de començar per alguna cosa. I a partir d'aquí hem fet el que hem pogut. Però vas començar escrivint o batalla de gallos? Perquè com sol començar això? Clar, el tema de les batalles, si vius en un ambient molt urbà on hi hagi aquest tipus d'ambient, està superguapo, que tu pots baixar al parc, trobar-te amb la gent que rapeja, aprendre d'ells, el que sigui, però si vius a Tortellà, baixes al parc, et trobaràs segurament... Com no cantis amb el xais. Exacte, et trobaràs una senyora passejant el gos, et trobaràs uns avis jugant a petanca, per tant no et trobaràs una gent rapejant.
I va començar més aviat en la solitud i en el fet de, mira, ara escriuré aquestes coses, ara no sé què, i fins que no vaig ensenyar-li jo per primera vegada a una persona el que havia fet, poder van passar 1 o 2 anys, segur. I això tu tenies aproximadament com uns 10 anys. Tu creus que en els teus primers temes tenies veu per cantar rap? Tenia una veu tan extremadament de pito, però de pito. Us podria després fer una prova si voleu ensenyar-vos un trosset. Les primeres cançons... Jo algú he sentit d'això i me'n recordo i... Però és que tinc àudios guardats en un ordinador. Això algun dia, quan trec un disc o un àlbum, ho faré servir com a interludio, com a la introducció. Com a tinc inici. àudios meus rapejant amb 11 anys, amb una veu d'absolut... o sigui, un to que ara seria incapaç d'arribar-hi, de lo agut que era. I bueno, fèiem el que podíem amb això. Per sort no ens hem quedat igual. Bueno, i llavors l'evolució quina seria? O sigui, vas començar a escriure sobre tu madre i vas començar... Un gran poeta, la veritat. Un gran poeta. I el primer tema que vas fer, com... O sigui, el primer tema amb Encara i Llulls que vas gravar i tot això, quan arriba? I com arriba? Ara serà el moment màgia reivindicativa, moment Per què ho dius, això? Perquè el primer tema que recordo com una cançó, clar, en aquell moment, potser ara jo em poso a escriure una cançó i no poso un tema rap sobre X. Però en aquell moment sí, deia, vaig escriure el rap de X. I la primera cançó, que a més tinc guardada la llibreta amb la lletra lligada, que em sembla que vaig començar a escriure que no sabia fer lletra d'impremta, o sigui, imagina't el nivell, es deia, o es titulava algo rotllo rap contra la monarquia o rap del republicano o alguna cosa així, i era com un rotllo de beef al rei, pues una pàgina i mitja, jo amb 11 anys, rei hijo de puta mata elefantes... T'havies escoltat aquí amb Baltònic o Pablo Hasél? Venies influenciat? No venia influenciat. Zero? No havies sentit res de... Però sí, no recordo ara exactament quin referent devia tenir, però sí que devia escoltar música. Algun referent devies tenir per començar a insultar el rei... Em sembla que havia escoltat bastant, no sé si és bastant desconegut, un tio que es diu Cínico, que va tenir problemes amb la justícia, el típic que tenia un grup, de fet, format amb Pablo Hasél, que es deia Prozacs, i jo en els meus principis escoltava bastant aquest pavo, per tant podria ser que m'hagués influenciat el rotllo radical en aquest sentit. I per què Júpiter? Així com a pregunta per curiositat, més que res. Mira, mama, tots els noms de rapero tots els raperos tenen un nom especial. I, en veritat, si ara hagués de triar el meu AKA, diguéssim, em posaria Kerr, perquè és un nom raro, com per haver-te'n de buscar un d'encara més raro. És que aquí està la cosa. Però el nom, etimològicament, diguéssim, ve del déu Júpiter, o del planeta, diguem com vulguis, i jo, com que en aquella època ja era un friki de la mitologia grega, de la mitologia romana, d'allò, des del meu ego sempre superhumil, un pavo molt, molt modest, vaig dir, quin és el déu més top que hi ha? I el planeta Júpiter, més gran. Vale, jo vull ser això. Home, vaig dir, Júpiter, I va quedar. i allà es va quedar. T'empenedeixes ara d'això o no? No, gens, perquè li he agafat carinyo. És com... Al final, això ho dic perquè el Lil Dami, i molts que us ho ha dit, que ara perquè la marca Lil Dami està creada, però que el Lil el quedaria tomar pel cul. És que el diem Dami, i soc en Dami... Sí. És que ja és veritat, ja és prou raro i original que era com per... Però això són merdes d'aquestes cardeus raperos de... Sí. It's just fàcil, you be care. És el que té. I Júpiter a l'actualitat qui és? Què estàs fent ara mateix? Nivell de música, nivell personal... Júpiter, em va bé almenys haver-me creat el nom perquè sempre puc fer servir el Kerr com a jo, la meva persona, i el Júpiter com a doble artístic. Sempre puc dir, això no ho he dit jo, això ho ha dit en Júpiter, en plan Dr. Jekyll i Mr. Hyde, saps? Ara mateix, a nivell musical, vaig treure a finals de l'any passat, un dia abans del meu aniversari, el 27 de desembre, vaig treure el meu primer disc, en Bus, i des d'aquell moment encara no he tornat a publicar res al meu canal. Vaig deixar un temps que reposés el disc, que me l'escoltés, que el pogués escoltar la gent i tal, i ara d'aquí unes poques setmanetes tornaré a la càrrega amb singles, amb videoclips i amb coses bastant diferents a el que havia fet els últims temps. No es diu en bus, no es diu en bus on vas. Té un triple nom. De fet, el nom general és en bus, però vaig dividir el disc en 3 subapartats o 3 subseccions, que eren en bus,
en bus i on vas, que té una petita referència al clàssic anunci que tots hem sentit en de vas, envas.cat, que tot se'ns va quedar allà. En bus, perquè era el títol general de que el disc l'havia estat escrivint agafant busos cap amunt, cap avall, que ara anar cap aquí, ara anar cap allà, perquè si ets de la Garrotxa, La puta per Teissa. La sort o per Teissa. desgràcia, la Teissa La és... puta Teissa. Jo no soc de la Garrotxa, però jo he agafat la Ja Teissa conec- jo crec que tothom durant, coneix la durant Teissa. La 2 vam agafar anys. durant 2 anys. I- Nosaltres la Teissa la fèiem servir. La mare que la va parir. Des d'aquí, Teissa, unifiqueu i arreglar els horaris, desgraciats. És cara com per aquests diners no estiguin invertits en comptes de cada hora i mitja poder passar cada 3 quarts d'hora un bus, estaria bé. En el meu poble ni passa. Bueno, no, que passin les hores que passin, però que passin, perquè Que passin. Sí, que hi ha dies que no passin. passen i que hi Quan diuen que càpigues. passin. I que hi càpigues, perquè un dia pensava que no hi cabia i no hi vaig Vas caber. del maletero? Jo crec que els de la Teissa són els típics que un dia no hi caps, un o dos, i bueno, aquí el carrenem al maletero no passa res. Amb la guitarra d'en Tinito, el maletero. La guitarra arriba molt, viu allà pràcticament. Però això te volia demanar, que ja ho has dit una mica, però tu parlaves d'en bus perquè vas bastant en bus, bro, barres, però com... Fins aquí? Això és barra, això no és barra. Això apunta tu en la llibreteta, perquè... Ha rimat bus amb a la bus. llibreteta de coses que no fan puta gràcia. Però com jugues la teva com realitat personal? Jo he escoltat algunes coses teves i crec que en general parles bastant de lo propi, de lo teu, de la terra, de Tortellà, i penso que això és com una mica també marca personal de Jo Piquer. Com intentes transmetre, o no sé, com digues, de què vols parlar les teves cançons? I un cop responguis, jo et faré un incís. Exacte, perquè si em dius les dues preguntes Sí, per això, alhora, per això. d'alguna Col·lapses, m'oblidaré. No, Podem tu triar digues. quin dels dos faig cas. A veure, jo crec que en el món del rap sempre es parla el rotllo de ser real, tu eres real, jo no soy real, tu eres de calle, no sé què. Jo crec que en realitat ser real és parlar de la teva realitat i parlar de lo que tu vius. O sigui, si estàs enmig del Bronx i estàs cardant-te tiros i fent no sé quantes històries i vius això, tens tot el dret del món a fer cançons després parlant sobre això. Però si la teva realitat és una i és que ets d'un poble i que tens les teves paranoies personals i els teus interessos i les teves vas en bus, pues el més real que pots fer és en les teves cançons parlar sobre que vius en un poble, que tens 1000 paranoies personals a dins el cap i que estàs tot el puto dia tancat a dins un bus. Després hi ha aquest rotllo de ser fidel amb el que vius el dia a dia i perquè al cap i a la fi quan tu escrius una cançó portes un dia que has anat a l'Insti, que has anat amb els amics, que has fet no sé què, que has anat a caminar a la muntanya. Quan tu arribes a casa teu i et poses a escriure abans d'anar a dormir, no et posaràs a escriure sobre que estoy pegando tiros des de mi limusina, perquè series un puto feca de merda. I després és això, ser conseqüent amb el que vius, el que dius, el que escrius i el que rapeges. I com parles de la Garrotxa? Aquí venia el meu incís. Com parles de la Garrotxa sent nacionalista de la Garrotxa? Bueno, parlant de la teva realitat garrotxina. Ets nacionalista de la Garrotxa? Soc garrotxista. Ets garrotxista, jo també penso parles- que jo parlo garrotxí. Com parles garrotxista? O sigui, com ets garrotxista i fent molta part de les teves lletres en castellà? És un tema. Perquè És no el fa la teva tema. realitat. És el tema. És el tema. És un tema. A veure, això jo ho he parlat moltes vegades amb diferents persones, en diferents contextos, també depèn del punt de la meva vida i de la meva evolució mental personal, la resposta pot ser una i pot ser l'altra. El que hagués dit el meu jo de fa 4 anys i aquesta resposta seria una cosa, el que et diré jo ara és una i el que t'hauria dit fa 2 anys seria una altra completament diferent. És evident que les persones que hem començat a fer rap a Catalunya en català o que hem simplement començat a fer rap des de Catalunya, en català, en castellà, com sigui, els nostres referents han sigut sempre en castellà. Perquè potser hi ha algun cas de cada 1000 que la primera cançó de rap que hagi escoltat en vez de ser en anglès o en castellà hagi set en català directament, però jo no conec aquesta persona. Després, quan tu tens 10 anys, et posen batalles en castellà, et posen cançons de rap en castellà i et poses tu inconscientment a escriure o a imitar-ho o a repetir-ho o a fer alguna cosa semblant, En castellà. et surt per naturalesa en castellà.
Després hi ha un altre tema i és que jo m'agrada molt la llengua castellana, fora de motius polítics, de coses de l'estil, que si la llengua, la política, el Però en nacionalisme, quin no sé aspecte què. t'agrada el castellà? Com a llengua, purament, Sona, no? com a expressió, com a les paraules, com a tota la riquesa lèxica, el que sigui. Igual que el català em sembla una llengua preciosa, el castellà també m'ho sembla. Després, sí que a poc vaig anar, sobretot en els últims temps, introduint el català, i ara, sense ser un procés que jo hagi forçat gens de ara vaig escriure en català, ara vaig escriure en castellà perquè deixo que em surti gairebé sol, veig que inconscientment, si fessis un formatget, un gràfic de la part de les cançons que són en castellà i les que són en català, veuries com una mena d'evolució que cada cop el català es va menjant més tros al castellà. Vol dir que algun dia acabi fent música només en català? Pregunta-li al meu jo del futur. No t'ho sé dir ara. El que sí que m'agrada és poder conservar la llibertat de tenir les dues llengües i que si un dia faig una cançó full en castellà ningú s'alteri i que si algun dia faig una cançó full en català tampoc li doni un atac de cor a ningú, saps? I l'anglès què? No, l'anglès no, malament. No, L'anglès garrotxí és... perillós. Alguna paraula de tant en tant surt, sí, algun alguna d'allò, tires. però no, poc més. Si algun moment sé prou anglès o prou italià, però... No, italiano va bé. Italiano... Italiano facile. Sí. I descartes totalment l'opció d'utilitzar el castellà per obrir fronteres? No sé, jo és que mai he tingut tantes aspiracions de grandesa com que vaig a parlar castellà perquè em puguin sentir tota Espanya i tota Amèrica Latina. Sí que és veritat que el públic objectiu que tens parlant en castellà És més gran, molt més. 70 vegades més que el català. Però, a l'hora de la veritat, i si t'ho planteges en termes com més de màrqueting o de l'hora de fer arribar la teva música a gent, sí que és veritat és que m'estic adonant que és molt més fàcil, sobretot ara, fer arribar música en català a la gent, perquè el meu El teu cercle és molt més cercle, petit, el meu molt més voltant, reduït. el lloc on visc, li crida més l'atenció, alhora hi ha menys gent que faci coses en català, per tant, a mi, jo sincerament ho penso, si sempre hagués fet música full en català i ho hagués reivindicat molt, jo crec que m'hauria estat molt més fàcil triomfar que fent-ho barrejat o sense tancar-me en una de les dues coses. Però no vull que sigui això el que em limita. Igual que no vull parlar en castellà per arribar a més gent, no vull parlar en català per arribar a més gent, saps? Vull que sigui algo purament artístic. Què hi dius, ara que parles d'això, el panorama, i dius que segurament si ho haguessis fet en català l'haguessis patat, bueno, no, o que poder ho haguessis tingut més fàcil. No treguis paraules de la meva boca que... No, ja he vist. No, però sí que què n'opines i què et sembla el panorama... Primer de tot, quin panorama tenim? Jo el conec alguna mica, és a dir, escolto alguna de rap en català. Qui? Stilil em sembla gran... M'ho havies dit referent, alguna vegada. Gran referent perquè és de Lágrimas De de fet, Sangre. el vaig començar a escoltar una mica per tu. T'ho vaig dir, sí. Lágrimas de Sangre, agafes n'extreus i et fa un disc 100% en català, em sembla pràcticament de lo millor que hi ha ara mateix. És que no hi ha trobo gaire oferta. Que anava a Potser dir, no la conec. Quan no hi ha estava gaire parlant res. de referències de quan era petit en català, és que... Home, aquell temps potser podries adversaris, parlar? Pau Llom... Sí, però no crec que ningú Com es li diuen arribés. aquells? Verdura i peix. Tu. Ara em deixaràs supermalament. Xiula. Molt bé, públic, molt bé. La gent de públic intervé, però ja hi ha coses, passa que potser no acaben de... A veure, realment, en l'underground i en l'escena més desconeguda, hi ha gent molt bona fent coses molt bones, vaig a deixar noms així que no quedi només en d'allò, gent com Pur Tràmit, gent com Xavi Mata, gent com Vini Kairos, gent com Nudrama, m'estic deixant moltíssims noms que em sap moltíssim greu no dir, però he dit els 4 que ara mateix escolto més. Són gent boníssima, que es pot comparar i es pot medir amb qualsevol rapper top, castellano parlant, espanyol, el que sigui. El que passa és que el nivell de visites al que arriben aquesta gent potser és una mica superior al meu. És poquíssim, saps? Després és impossible que això... I després ja hi ha gent que està a primera línia, com Lil Dami, com Santa Salut en alguns temes, tot aquest tipus de gent. Parlava d'una escena una mica més com en la foscor. Sí. Però, almenys per poder-los esmentar, que sempre va bé. Però sí que és veritat que és una escena molt...
poc... que, no sé, que mai se li havia fet massa cas. En els últims temps, des de les institucions, des del públic, des de la pròpia gent, s'hi està donant com una mica més de focus, cosa que a mi em sembla estupenda, però és una escena que encara no ha arribat ni jo crec al seu moment àlgid, i que en algun moment ho acabarà fent, i per això jo estic aquí intentant, en el moment que passi, pujar-me al carro, pujar-me a la muntanya russa i agafar-m'hi ben fort. No sé. I d'aquesta gent que sí que ja està molt al foco, com podríem dir alguns noms, que clar, després aquí ja entrarem si és rap, trap, i després ara parlem de rap, trap, etc. Però abans, Flashy Ice Cream, 31 Fam, Lil Dami, Santa Salut, tota aquesta moguda, què? Com ho veus? Perquè aquesta gent sí que estan vivint de lo seu, però sí que també és allò una mica de rap, però poc rap, en general és més aviat una música urbana, més trap, més... Mira, un dels que he esmentat quan feia referència a artistes catalans desconeguts, Xavi Mata té un disc que es diu La música urbana són els pares, fent referència a les ganes d'eliminar aquest concepte que té el puto Xavi. Aquesta gent jo els hi tinc massa respecte, alguns els consumeixo més que altres, però els hi tinc tot el respecte que s'hi pugui tenir. No seré jo, ni molt menys des de la meva puta ignorància, des de la meva puta subnormalitat, qui es posi a dir si una és més trapero, si han agafat una base de reggaeton, si una ha agafat una base de trap, perquè estan fent música guapa en català que tingui uns BPMs de més, uns BPMs de menys, uns samples una mica diferents, unes lletres una mica diferents, està guapíssim i forma part del mateix cercle, en realitat, i estem tots en el mateix barco, lluitant per lo mateix. Per tant, no seré jo qui m'hi posés en contra. Són l'avantguarda, diguéssim, la primera línia de tota aquesta petita escena. Per tant, màxim respecte cap a tota aquesta gent i màxima admiració, perquè són de veritat els que s'ho han currat per arribar fins on estan. Però i el seu és rap? O no? Depèn de quin parlis. Per exemple, 31 Fam té algunes cançons més raperes, algunes cançons més reggaetoneres, Santa Salut és molt rapper, no sé qui... Flashy Ice Cream, Lil Dami... Flashy Ice Cream té alguna cançó també una mica rapera, alguna base així mig... També les bases a vegades no ho marquen tot, sinó que ho marca el que tu diguis, la manera que ho diguis. Pots agafar una base mig de dembow i tirar-te barres i ser un fucking rapper. Clar, és que potser estem també una mica en un punt de que ja no és un estil o l'altre, o blanc o negre, sinó que... Jo crec que això ho vam superar fa temps. A Espanya, quan va arribar el trap, la meitat es van indignar, la meitat es van pujar al carro i va haver una època com d'enfrontament, com de xoc, en plan, tu ets trapero, jo me'n recordo. Amb amics que tenia del cercle de rap, rotllo, no, és que un pillava una base de trap i ens hi tiràvem tots al coll, en plan, hijo de puta, saps? Com si fóssim un puto clan, una puta tribu, saps? I això ja amb l'edat, amb el temps, amb deixar-ho reposar, jo crec que tots ens hi hem acostumat i ningú li sobta veure un trapero en una base més boom bap o veure un rapero que agafa una base de dembow i es posa a rapejar. Jo crec que això és algo que tant el públic com els artistes com qui sigui ja ho han començat a acceptar i a tenir-ho assumit, i ja no hi ha les males mirades i els gelos en plan, tu no ets prou rapero perquè has fet servir una base no sé com. Això ja... cosa de passada. Entenc perfectament això, o sigui que no s'ha de ser purista en aquest aspecte. El que passa és que jo sí que crec que s'ha de començar que, o sigui, no s'ha de perdre el nord i s'ha de com catalogar una miqueta. Per exemple, hi ha gent que fa rap més dur i les té molt més putes, per exemple, que un rapper, per exemple, que està fent amb una base de reggaeton, jo què sé, altre tipus, jo què sé, per exemple, així de català que et digui jo, en Valle Valle, és superpurista, és... Bueno, no sé... Bueno, però per exemple, el cas de Valle Valle és molt bo per parlar del que estem dient, perquè Valle Valle, tothom el considera molt rapper, però realment les cançons més famoses, les bases no són boom-baps, les bases tiren més, en realitat, a ritmes de reggaeton, dembow, coses així, ultra rapejades, ultra hardcore, ultra semau, ultra Valle Valle, però realment, el papa del rap en català, macarra... Escolta això, escolta la base, no són clàssics sons d'un boom-bap dels anys 90, ni molt menys. En aquella mateixa base podries trobar-t'hi un artista de reggaeton
que amb el mateix et podria Que fer te la una cosa canti. ben diferent. Sí, Per sí. tant, no sé, jo crec que el puritanisme musical, Sí. si no l'hem superat, l'hem de superar. S'ha de superar, però és que s'ha de catalogar també. O sigui, és com que sempre s'ha d'estar no s'ha d'estar a favor de les etiquetes, però és que s'ha d'etiquetar per collons. No s'ha d'estar a favor de les etiquetes, Perquè però toma etiquetes. S'ha d'etiquetar per Per collons. què? No és... Pues perquè és que si no, com catalogues diferents tipus de música? O sigui, com Per determines... Spotify, perquè Spotify t'ho pugui dividir. Exacte, no, però perquè... Bueno, no sé, no tinc prou reflexionat, crec, però... s'ha de fer la reflexió, jo crec, La farem. de que s'ha de dividir, o sigui, és inevitable. Els humans necessitem dividir les coses per poder-les catalogar en diferents àmbits, o sigui, no pots... O sigui, no s'ha de ser purista, però tampoc s'ha de ser no s'ha d'anar No, ja t'entenc. Maria, dius alguna cosa que Digues no... alguna Sí, perdó, és que clar, jo no en tinc molta idea, llavors sé que vosaltres sabeu més, a més el coneixeu més, i us he deixat, doncs, porta oberta perquè parleu. No, jo et volia preguntar fins a quin punt és una cosa com a hobby, o sigui, com veus el teu futur? Ara has dit que, bueno, si vols fer una mica de promo, i així doncs utilitzem això una mica de promo que faci el pobre home. Espai publicitari. Sí, no? Surt amb el cartellet. Mira, i fent referència a tu i a tu, de fet, en una de les pròximes cançons que sortirà, que encara no està gravada, però és una de les que em mola i que li tinc ganes pel futur, vaig tirar una barra escrita que diu mira, pensava que no volia viure del rap, però servir canyes al bar tampoc m'acaba d'agradar. Ojo. I la reflexió és aquesta, en plan, jo mai m'havia plantejat en termes de viure del rap, però què cony soc jo, una fucking estrella? No, que va, sempre m'havia pres com algú d'expressió, d'artístic, personal, d'una manera completament diferent. El que no vull haver de fer mai és com condicionar les merdes que escric o les merdes que gravo o que dic per vendre-ho després. Crec que si em veiés obligat, o sigui, si acabés guanyant diners o vivint d'això, inevitablement acabaria passant aquest fenomen. Per tant, si les opcions a escollir dintre d'un ventall de possibilitats futures fossin viure del rap, però Venent-te una miqueta. venent-me una mica sempre t'has de Adaptar-me vendre. al mercat. Però Sí. adaptant-te, ara Adaptant-te. tira un tema no sé quan, ara fes una cançó més Això pegadiza fa per tothom. l'estiu, no sé què. Si hi hagués gaire limitació en aquest sentit i l'altra opció fos tingues una feina que et moli i quan surtis a casa teu escriu-te un tema de rap, grava'l, penja-l i de tant en tant fes un concert pels teus amics regalar-te, si aquestes dues opcions hi ha, jo em quedo amb la segona. Sí, eh? Sí, ara, Ostres, si jo em crec dius que- un futur superideal en què dius, mira, com lo típic de elige tu pròpia aventura, que arribes al final bo, saps? I dius, uala, has arribat en un futur on pots viure de la música fent el que a tu t'agrada, els dies que t'agraden, com a tu t'agrada, amb tota la llibertat que vulguis. Home, qui no firmaria això? O sigui, Clar, igual és que una tu... mica dream, no? O sigui, si tots ens... És molt fàcil dir, doncs jo no faria això perquè va en contra de mi mai, en el nostre cas, no? Que al final, o sigui, doncs no Clar. faria això perquè va en contra... Sí, Digue-li insanyes. Però- Mira, Ja en diu, què si, dius, si pares de fer màgia reivindicativa i pares de treure llaços grocs als espectacles, et contractem no sé què. Però Jo ja me n'he cansat de la màgia reivindicativa, que els doni tots pel cul. Tots, Esquerra, Junts, absolutament tots, que els doni tots pel De quants sac. diners en parlem? Sí, t'entenc el que perfectament. vull dir. No, vull dir, hi ha coses abans, t'entenc perfectament. I per tant entenc que prioritzis aquest aspecte de dir, prefereixo que quedi en segon pla. no, però està bé, i si haver també treballat es una veu altra des cosa. d'on ho estàs fent, no? Al final, o sigui, això és lo maco, també. Sí, però ara que aquest estiu has treballat, ara que aquest era el primer estiu que Jo volia anar allà treballaves, també. Sí. i has estat treballant, de fet... Vam estar treballant Heu estat treballant Moltes hores vigilant la terrassa. moltes hores allà al cafè. Al final. Has treballat per necessitat econòmica? Necessitat per... Sí, Bueno, per guanyar Sí, evidentment, sí. calés. Sembla que ningú es fa cambrer perquè li apassiona... Ep, Bueno. que el meu pare és cambrer, eh?
Ojo amb el El que teu diem. pare és cap de sala. Retiro, no, és talla. No, però sí, has de treballar perquè... Sí, una part per sortir de festa, una part per viure aquí a Gran, Barna, una part gran. una part per pagar Per sobreviure. videoclips, que les merdes aquestes ho sabreu. Són cares, són cares. Paga un beat, paga un estudi de gravació, paga un videoclip. Només això pugen els zeros, es van sumant de 100 en 100. Quants calés has posat? No cal que poder no fa falta, amb un molts em faig prou, però quants calés has posat de la teva butxaca que no han tornat mai pel rap? Però és que no han tornat caps calés. No, ha tornat zero. O sigui, a Spotify crec que em deu 6 o 7 dòlars que no Bueno, no ja és algo, reclamaré, ja saps? és algo. Perquè estan allà. Em Jo- fa més gràcia veure'ls allà que veure'ls al banc. Jo de Twitch ja em porto 10, vull dir, Bueno, és això. doncs, Però, així estem. però has aconseguit monetitzar aquest teu talent? No, No ha entrat res? i he perdut molta pasta, però a vegades m'ho plantejo, jo per mi el rap és un hobby i ja si algun dia deixa de ser-ho, doncs benvingut sigui, però igual que una persona que s'apunta a futbol paga cada any Sí, sí, la clar, inscripció del club, la samarreta, les botes de futbol i jo que sé quantes coses més i la gasolina d'anar als partits i el no sé quantos, si acaba deixant més aquesta persona cada temporada jugant a futbol o el que el seu hobby és anar amb moto o el que el seu No, hobby sí, és sí, fer no sé què, ens hi deixem poder menys diners jo dels que d'allò. Bona Realment, comparació, t'he vist bé. és una qüestió també d'inversió. Si algun dia acaba sortint algun fruit d'això, pues es anirà restant dels números negatius. Ara estic amb un negatiu molt llarg. Ara estàs invertint, però ja és això, estàs invertint en tu i en la teva passió. Però no ha entrat calés en tema de bolos? No has fet bolos mai? Bolos? No has fet cap bolo? I vam tenir una època guai en que jo era molt petit com per disfrutar-ho i com per fer-ho bé, que sí que van sortir bolos, però eren bolos molt limitats. Alguns sí que em van pagar, però coses molt simbòliques, o el sopar i la gasolina, o coses d'aquestes. Mica en mica. Des d'aquí, ajuntaments de Catalunya. Ajuntaments de Catalunya. Hola, dic que em podeu contactar. Jupiquer de taloner, després ve Blanc Fosc i després espectacle de màgia. Senyes al Mac. Ens muntem aquí un cartell i Sí, a sí, repartir Cuidado. folletos. No, també hi ha una cosa i és que jo moltes vegades m'he sentit super insegur amb la meva música a l'hora de no tenir com prou seguretat en el meu producte, per dir-ho d'alguna manera, com per voler-ho plantejar o proposar-ho en ajuntaments, en llocs, com per anar a muntar un show. O sigui, jo després d'en Bus vaig tenir una època com de molt de bajón, per això també la pausa ha estat tan llarga des d'allà, de no voler sentir el disc, d'estar emprenyat amb el que havia fet, no sé què, perquè em mogues d'aquestes d'hormones creatives, saps? Ara aquest tema em sembla la puta hòstia, ara tinc ganes d'eliminar-lo de tots els arxius i que no quedi rastre d'ell sobre la faç de la Terra. Jo això sóc super extremista. I hi havia moments que deia, com faré jo un show amb aquesta puta merda de cançons que he fet, no sé què. Després algun dia me les escolto i dic, cabron, hauria d'estar en un escenari cantant això davant de 10.000 persones, vaya temazo. Però aquests moments són com super picos i altibajos. Després, no sé, tinc força esperança en les coses pròximes que tinc preparades i que estic fent, i sí que els hi veig una posada en escena més guai, temes més potents, més rappers en directe, però també deia el mateix abans de treure en Bus i poder quan els tregui digui aquesta puta merda que he fet, horrible, borra-ho, saps? Tenim algú... Digues. No, jo ara que comentaves això, el tema d'ajuntaments i també de que no estaves segur de com portar o on portar el tema del teu rap. És que penso que hi ha una cosa aquí que és... Clar, és complicat els espais del rap, és a dir, jo a vegades ho havíem parlat, no? Ostres, com, hòstia, això... I clar, jo tinc la sort com que un espectacle de màgia dintre tot encaixa bastant a tot arreu, una festa major, familiar, un no sé què, no sé quantos, però tu no pots anar a fer un casament i cantar rap. Tu no pots a una festa major Si o fer un es solo... vol casar amb rap de fondo, mira aquí estic, saps? A mi no em Oberta fa res. contractació, si algú s'ha de casar. Però sí que és com... Clar, els espais són molt limitats, és a dir, hauries de ser poder com de taloner o una de dos, o el públic que tens és molt gran i pots permetre un concert en solitari amb molt de públic, o aquí ja es tanquen molt, ja està, es tanquen És que molt un les portes. concert de rap, en realitat, o estàs en un lloc on hi ha molta gent, però de fet és que si ets taloner d'un concert que no té res a veure amb tu, o sigui, imagina't que jo ara talonejo
un grup així... Blanc fosc. Va, per exemple, que el públic teu i meu potser serien oposats, que uns escolten una puta guitarra i diuen què cony és això? Volem algú rapejant, cridant com un mico. Volem sangre. Sí. Clar, hauries de, parlant de sangre, davant de potser Làgrimes de Sangre. O sigui... Un rotllo així, per exemple. Com me l'ha vinculat, Bueno, has estat atent, Sí, són coses que... Sí. Talents que té un. Sí. No, però sí que és veritat que és més difícil de colar uns segons quins llocs. És molt més fàcil després quan ja tens un públic, una base de públic que saps que assistiran als llocs, perquè per exemple un concert de Santa Salut, carda l'on te vulguis, que la gent se sabrà cançons, se sabrà coses, un concert de 31 fam, se sabrà la gent cançons tot arreu de Catalunya, des del nord fins al sud. Sí, tothom se sabrà alguna. Un trosset, encara que sigui. I en un artista de rap desconegut, segons quin tipus de música, encaixa en molt pocs llocs. Clar, ho tenen molt més fàcil els artistes desconeguts, però que fan una mena de covers, que fan música més indie, no sé què. Això encaixa per... Cover amb el rap és infumable. No ho he vist. Una vegada ho vaig veure, de fet. Però és quasi per mi una falta de respecte, diríem. El món rapper no es porta gaire. És com, no sé, raro, perquè què faràs? Agafaràs la base d'algú i rapejaràs el mateix que ell? És com... Què estàs fent, tio? Escriu tu, no? Jo em veig capaç de cantar Làgrimes de Sangre, Sí, però perquè tu sí, no tens però en plan, el respecte et veus capaç d'oferir un show a un escenari. Mira, vindré aquí a cantar cançons de Làgrimes de Sangre. Clar. No, és molt raro. Sisplau, traieu-me aquesta idea al cap abans. Sí. Hòstia, covers de rap. No. Jo volia dir, o sigui... No, era per no deixar un silenci incòmode. No passa res, disfruteu de l'atenció. No, que si busquem el teu nom a internet, el primer que surt és la notícia de que quan vas treure el disc, i la segona notícia que surt Que sort. que va ser la nota més alta de la selectivitat d'aquest any passat. De tota la Garrotxa. De la Garrotxa. Que no és una zona on tingui masses llums, tampoc la gent. Ojo, Bueno, aviam, sí, no té... és com una de cal i una d'arena, no? De cop Quina és la tens... cal i quina és l'arena? No, home, no! Escolteu-me... Un moment, quina és la cal i quina és l'arena? Tranquils, Millor no té la tranquils. Garrotxa, però bueno, No. fa rap. O al contrari. No. Fa rap, però bueno. Però em va sobtar, o sigui, de cop... Sí, és una que fa rap, sí, és de la Garrotxa... Ah, bueno, va treure la millor nota de selectivitat de la Garrotxa. Una etiqueta més que pots posar. Sí, però que em va sobtar, o sigui... Sí que és veritat que si vas a l'estereotip de rapper, no veus un... O sigui, jo veig Ajax i Proc i no veig millor nota de selectivitat. De cop quina faltada gratuïta Ajax i Proc. De cop? Doncs jo sí que ho veig, No, però... Però sí que és realment, com una mica... pensem-hi una mica, o sigui, millor nota de la selectivitat fent el batxillerat humanístic, és a dir, examinant-me sobre... Què vaig fer a la sèrie? És que no sap ni què va fer. Sobre llatí, sobre grec, sobre literatura, sobre temes així. Això casa molt amb el rap. Coses sobre filosofia, coses que jo he pres a classe, les he esmentat després a cançons de rap. Coses que he pres a través del rap em serveixen a classe, vull dir, sembla molt oposat, és com una contradicció aparent, saps? Com? Què diu en Biel? Que sembla molt oposat, però va molt donat de la mà. No, perquè al final el rap és de lletres i l'humanístic és el de lletres. Vull dir, esclar que va donar... Jo per mi no em sembla gens contradictori, en plan, entenc que pugui ser raro, però... Bueno, sí que sempre al camp dels estudis l'imatge del rapero és més en plan jo me cago esto. Més de calle. Sí, salgo de l'institut, me voy a fumar porros al baño, saps? No, però jo tinc una imatge del rapero, és com molt culte. Exacte, completament. Hi ha diferents estereotips. El rapero espanyol que fa referències a literatura a les cançons no és el mateix rapero de calle americà que ha viscut una realitat diferent o el que sigui. Tot el rap que escolto, i de fet la de paraules maques i complexes que he pres amb el rap... És que el rap és molt de lèxic. El rap, la poesia, les corrandes... Les corrandes, ojo! No, però no em sembla ni tan diferent, ni tan com oposat, ni tan impossible de combinar. Jo crec que tot el que aprenguis a classe et servirà per fer millors cançons de rap i viceversa, per què no?
Jo he intentat explicar el que estava dient la Maria, El meu eren paraules de la Maria. El què, el què? Que l'estereotip aquest que he dit Ah, sí. Maria, vale? No, Que i quedi clar. de fet, això penso que s'aprova molt també amb el que, això que comentes, de que tota classe em servirà per alguna cosa. Penso que també va molt relacionat, va sortir la setmana passada amb el món de la interpretació. Vas escoltar-ho, un fidel, un fan que ha trobat al final... Ha arribat a Complint el l'èxit. meu somni, mira, mama, surto com barraca. Jo volia... Digues. Un segon. No, que és el que dèiem també la setmana passada, que i forma part del món de la cultura. Al final, si tu has d'actuar, has de cantar, has d'expressar alguna cosa, com més viscut estiguis, com més hagis... com més coneixement, tot això és bo i res, tot suma, res. Exacte. Era una reflexió. Al final, la Maria i jo, que anem a la mateixa classe, es dona el cas. És que hi ha moltes Clar, És que és una paranoia, saps? Perquè ens coneixem els tres, però en plan... Però de coses d'àmbits superdiferents. superdiferents, Sí. rotllo. Jo he treballat amb ell... A mi de fem festa mogudes i amb de- tu, sí. I la ella... Maria de classes classe. com- Sí. Bueno, i de l'altre, que també ens coneixem. No, sí. Però això no... Què estava dient? M'he perdut. Ah, sí, no, que, per exemple, què ens expliquen a nosaltres a classe, la carrera Humanitats? Un rato parlem sobre... No ho sé. Ja, perquè tu estàs dibuixant, al fons. No. Però jo que a vegades escolto alguna cosa que ens diuen, estic segur que moltes de les coses que ens han explicat ja aquest primer trimestre, sigui conscientment o sigui inconscientment, les acabaran sortint referències en alguna cançó d'aquí no sé quants mesos. I a vegades... a la part de sota dels apunts, quan un profe diu alguna frase o Te l'apuntes, alguna referència, l'apunto en plan, això va per la cançó. Això és molt de... I els meus apunts, ara us ho podré ensenyar si tingués l'ordinador, però sempre li dono molts intros a l'últim paràgraf i tinc apuntat en plan noms propis a qui fer referència o conceptes Està o fent coses tres que coses a la acabaran... vegada, mentre Aquí hi ha dues escolta opcions. Tres. Això és o d'un tio. Quina és la tercera? O d'un tio que no carbura gens, Sí, o d'un tio exacte. que carbura més del que et penses. Exacte. Quin és? Ah, I que cadascú Et deixo triar. Depèn de l'odi que em Depèn de- tinguis. doncs tornant a les dues notícies, a mi m'agradaria obrir una mica el debat de si és... si s'ha de felicitar la gent que treu molt bones notes, o si ha de ser notícia la millor nota de la selectivitat del batxillerat, o no. Saps què passa? Jo sóc un puto flipat de merda i m'agrada Tal molt... qual, De moment res de no, endavant. Res de no. Nada nuevo bajo el sol. Però la veritat és que, clar, a mi no em molestava gens quan va adonar-se... No em molestava gens, és una manera super suau de dir Que et va com flipar. m'agradava, T'agradava, saps? t'agradava. Que em vinguessin pel carrer, ai, tu ets la millor nota. Sí que en algun moment vaig dir, poder prou, nois, poder ja està. Ja està. Jo Prefereixo verifico tornar... perquè quan va sortir la notícia estàvem treballant i Tu vas veure, i tu vas molta gent veure. anava dient, què, felicitats, no sé què. També hi ha un rotllo amb això de les notes, de la CL, qui treu una dècima més, qui treu una dècima menys. L'altre dia vaig conèixer la noia que havia tret la millor nota del gironès, que era una dècima més que jo. I no sé... Per un moment, podem dir la nota? Però és que estic menjant torrons, però... No, La nota, quina és? Què va és ser? un 9,8 sobre 10. La que es valora és aquesta, no és el 14 típic de la CL. Vale, clar, perquè el batxillerat no té res a veure. I sobre 14? Sobre 14 Clar, és un 13,3 o alguna així. Però aquí té per en compte exemple, la batxillerat. Sí, però aquesta nota no és la que compta com a més alta perquè, de fet, només en el meu Insti ja hi havia gent que tenia més nota que aquesta. clar. Perquè havien de fet un sumar batxillerat millor i bla, bla, bla. Clar, tu de la CL i prou. Això Sí, aquells és de la 5-6 fase exàmens general de de la la- CL. Ah, clar, de la fase general de la És CL. com algo força concret, però és el que valoren normalment, lo de sempre. Sí. perquè és la part com que tothom pot comparar, perquè els clar. batxillerats, jo que sé, cada insti a vegades puntuen una mica diferent, no sé què. No, això que deien, Tini, Doncs tu... volia anar aquí. Sí, Sí, tornem és a molt aquí on interessant, estàvem, no ens perquè- ho perdem. comparar, no s'ha de comparar Jo volia dir una i- cosa Hi ha abans mo- que... hi ha- que I sí, per què endavant. només la selectivitat, no? Al final, o sigui, totes aquestes persones que no fan batxillerat, o sigui, per què s'ha de fer batxillerat? Però t'has ficat No poden en un un jardí, forat, però- És que aquí ja tornem bastant a lo mateix, vull dir, d'intel·ligències n'hi ha 1000, i jo penso que potser més que intel·ligent ets espavilat, ets puta, perdó per la paraula, però per sobre de... Puta tu. Puta, no, puta tu. Però vull dir, aviam, tu al final... jo penso que posant-me al teu cap una mica és, tu vas dir, vale, aquí volen que els hi digui això, els hi dic això. I, Has de pillar-los una has de mica la pillar-los una psicologia, mica, també, i, no sé. i és això el que tens de dir... ara poder, no sé si m'estic quedant en un jardí, però de...
ser espavilat, de moure's i saber-se espavilar i ser avispat, la paraula. Et dic alguna sobre això, però abans volia dir alguna de lo que havies dit, i és que hi ha com, amb el tema de selectivitat, una hipercompetitivitat amb lo dels resultats, que a mi, personalment, per la meva personalitat, perquè la competició em posa calent, el fet de guanyar i dir, mira, soc la millor nota, la part més salvatge i més egocèntrica de mi em cunde, saps? Va ser la millor etapa de la teva vida, El meu puto somni. No, però entenc, i posant-me a la pell d'altres tipus de persones, o sigui, que pot ser un putíssim infern, De saps? gent inferior a tu? No, però... No, però ja. No, però és veritat, jo crec que quasi que... No sé... També, si et poses a reflexionar quines altres maneres hi haurien... Per exemple, als Estats Units no van d'aquesta manera, és més com per entrar a les universitats, tu, si ho tinc ben entès, tu envies una carta explicant com ets, una redacció, i en algunes universitats privades de per aquí em sembla que també ho fan amb aquest rotllo, envies una redacció, una carta, un vídeo, no sé, com una entrevista, una cosa així. No sé, a mi personalment, per la meva manera de treballar, d'aprendre, d'estudiar, de ser... em mola aquest rotllo, però entenc que per segons qui pot ser aquesta gent que ha de treure un 13, no sé què per entrar a Medicina i estan allà estressats el dia abans. Conec el cas d'un noi del meu institut, tio, que es va quedar una dècima d'entrar a Medicina, aquest any està fent infermeria. Això també és un puto drama que dius, vaya terror, saps? No sé. I tu, amb un 13,3, entrant en una carrera de 5. Sí, clar, però pel vacileo. No m'aplaudiré perquè és com... No, però és un tema. I també, o sigui, què es valora, no?, la selectivitat, perquè després moltes persones surten... No penso que es valora molt poques coses. Hi ha gent amb molt bones notes, que no estic dient que sigui el teu cas, que són ineptes en moltes coses. I també, al final, i ara ja entro en un altre tema, però de carreres també. Jo soc molt... O sigui, els estudis, penso que... O sigui, hi ha molta gent que surt amb 4 anys de periodisme o el que sigui, i aquests 4 anys no et garantitzen... Res, absolutament res. És que però ben res, tio. Hi ha una de gent incompetent i tot que no s'aguanta, però bueno. No sé què està passant aquí, Algú falla. És veritat, jo abans de que s'acabi aquesta cosa ara vull fer una mica falca publicitària. Ara colarem la... Biel, tot ok? Tot funciona perfectament? Estan festejant el tècnic. Sí, però que el tècnic i la... Què està passant aquí? Tenim 10 minuts. Perros follando. Abans de fer la falca. Resistència. Abans de fer la falca. Quants diners tens al banc? No, però... I quantes follades l'última vegada que fa 19 anys? No, però... 7:45 de l'Spotify i... Quina hora és? 3:15. Doncs fa 18 anys. No, però... Aneu tard, És normal. Però l'última vegada, a veure, l'última vegada... Teniu alguna que us interessi d'en Jupiquer? Jo, això. L'última vegada. L'última Que vegada vaig tenir sexe. que vaig tenir sexe, m'ho estàs preguntant en sèrio? Què passa? Ho saben les meves companyes Per de pis. què hem de Bro, és un podcast cultural, Vull això. saber. Això no anava sobre cultura, això. vale, A mi m'han dit, m'he liat, perdona. ja no sabem si un rapero és prou... És cultura és o no prou és cultura? culte com per venir al nostre podcast d'actors bohemis No. i directors. No sé si... Això mai s'ha si esmentat en Això aquesta mai s'ha dit. Gambarraca. Els actors sou tots uns drogadictes, beveu, fumeu, No és veritat. teniu Home. sexe entre vosaltres. No, ho desmentim. Això ho desmentim. Bueno, Sí? doncs Doncs vaya merda, tio, jo com volia Vaya fer merda tot. vida, jo hi ha una cosa, ara ja tirant potser el més personal. A la vinculació a la meva pregunta. En plan, sí, explicar endavant. que era en Jupiquer i ara anem en Quer. Anem en Quer. No, però també és Puto Jupiquer i retrasat. Quer, perquè al final acabes transmetent una mica les teves cançons, però a mi m'agrada bastant El turró, per lo que deia. el torró xuxar. És que estem a octubre, m'estic cardant aquí, m'estic inflant xuxar. Una mica més i es desfà el turró. Sí, perquè ara cardo una calor. Però tu fa pocs dies, si no m'equivoco, vas penjar un Instastory o alguna cosa amb una guilla. Vale. Un TikTok vaig penjar. Un TikTok. Aquí, la gent de Tortellà teniu una manera de fer, feu coses rares. Tu i els seus amics, Martí Vila... Però un moment, perquè feu coses rares, però que a mi m'agrada molt. Perquè us en aneu d'acampada, cardeu cabanyes, feu coses rares, que això... Sí, és el que té haver nascut en un poble on el ventall de possibilitats sigui agafar 2 pedres i xafar-te els ous, Hòstia, com però- deia el meu professor de tecno, o caçar un animal i Ferran Colomer. capturar-lo. Ferran Colomer. Sempre deia que era agafa 2 pedres i xafa't els ous.
Però això, però evidentment, tu i jo també, i la Maria també és de Jo no em Rambla xafo Poble, el i no ho poble. fem, això. Jo això no ho faig. Ni xafar-nos els ous, ni anar Pues d'acampada, m'he equivocat de programa. ni anar tant al riu, fer coses rares. O sigui, aneu a caçar peixos al riu, fer coses així, sí, no em diguis que no. No, que no ho fem, no et dic que no, que siguin rares, et dic que no, però... Però- és la meva realitat, Va, no sé. Sí, no. Però i tot això... No sé on vols anar a parar, tio. No, jo tampoc... No, és que no vull anar... No. M'està fent molta por. No, eh, el millor és que no vull Quants anar... animals has matat durant l'últim mes? És una pregunta. Ah, Quants animals has matat durant l'últim mes? compten cucaratges que apareixen pel pis. No, mai he No, matat home, un no. mamífer No. gros, tio. Tinc amics caçadors i la veritat és que no... És que no anava enlloc, però sí que hi ha com una part d'aquesta Queden vostra... 10 minuts de programa Jo i volia que t'estàs can- ficant jo volia que amb els cantés i ja caçadors. està, Exacte. Ah, doncs cantem, Que canti, cantem. no? No, a mi m'interessava aquesta part així més salvatge i rural, però és igual, si no us interessa no és igual. Bueno, ho Perquè deixem- això forma part de la cultura, però endavant, canta alguna cosa, va, Home, canta. jo acabaria posant alguna cançó. Molaria Mira, posar jo us faig cançó una seva, No proposta. hem posat cap. O però la podem posar de Micros, final, no? que se Amb la els faci a col·legues. capella. Però que se la una faci a corranda, capella. tonta. Jo crec que una corranda... Hòstia, ara una corranda... Mira, les corrandes són una cosa preciosa perquè està incrustada en l'ADN de qualsevol persona de Garrotxí. poble, però està com sota una petita capa recoberta Saps què passa? i a la Que- que entren com... Quantes birres? No sé quantes birres a dins del teu organisme, aquesta capa se separa i et posseix l'esperit de les corrandes garrotxines i comences a treure corrandes Tot i que sense... en Sanyes està ben bé allò a les 9 de la nit i ell canta, i no ha Però begut perquè ni en Sanyes res. és un tio molt peculiar. Perquè Sanyes a Montagut és les molt corrandes ja les especial. portem tan endins. Parlant de... Ja que el tenim amb ell aquí, Va, corrandes sí. i rap, o sigui, és quatre... Vull dir, la mètrica mateix. i tot això és molt... Vull dir, no s'allunya a bingota. La rima ABAB, BBA... Tu creus que se't dona més bé... Hòstia, espero que la resposta sigui sí, fer corrandes que algú altre normal que no fa rap. Home, jo he tingut moments, els meus amics ho recordaran, per sort res d'això està gravat perquè la meitat eren dignes de... eren delictes d'odi segurament i coses per l'estil, però he tingut moments molt top de corrandes en dinars amb amics que eren top. Sí que hi ha una part del freestyle, sobretot ja no tant el rap escrit, però el món de l'improvisació, tant és improvisar un freestyle en rap com improvisar unes corrandes. Sí que la cantarella pues, dificulta una mica més perquè el nombre de síl·labes que has de fer cabre en una corranda són molt concretes perquè si no després ja és com que ho has de forçar mal. Les noies de Rocabruna totes van a pixar al riu. Si tu dius les noies de totes van a pixar al riu, ja Sí, se sí, queda no, ha de llarga ser la sec. frase. Amb aquesta, En el sí, rap sí. sempre ens podem tirar més rotllos d'adaptar-nos a la base de maneres diferents, jo que sé, en plan anar més ràpid, anar més lent i tens molta més llibertat. Les corrandes són És que hi ha molta gent que penso que ens està escoltant que no ho saben, perquè què són les corrandes. Fes Ho van una fer- petita algú va fer demostració. diu putos Teniu incultes una de merda, demostració això és un lloc amb cultura. De la temporada passada, ara ja estic triant la guitarra, això ja comença a anar malament, Això però varia. teniu una demostració de la temporada passada amb en Guim Puig, la primera temporada que també podeu veure a Jo ara no YouTube cantaré cap i a Spotify també, I en Guim Puig es va animar i nosaltres també vam cantar alguna corranda. És No, jo tampoc, Guim jo ara Puig, tampoc em des veig d'aquí en un cor petonet. cantar cap corranda. No és de l'ambient de caire festiu. No, però sí que potser el corrandes potser avui no ens atrevim, M'apropo. Ni tu, no hi ha ningú que s'atreveixi a cantar cap corranda. Ah, no la farem? Ni Crec tu? que no. Jo... Fes-te una petita prova perquè Sí, la gent però vull que dir, ens les escolti noies que de sàpiga. Rocabruna se'n van a pixar al riu, això sap tothom. Jo penso que podem tirar més avui pel rap, que en Jupi ens canti alguna cosa, i jo tinc una cosa de rap, si voleu la trec o no, Ai, ai, però avui que és rap no cantem corrandes. Tinc tres coses a dir. Aviam. La primera, vaig a cardar una falca publicitària sobre una cançó que trauré el 31 de fes-la. desembre. Ai, de desembre, De saps? desembre. Quin mes som? D'octubre, tio. Octubre, no? Estaves Segur nerviós, Tenies ganes de dir-ho, Endavant, Vale, no, endavant. són tres coses, que no m'oblide de les altres dues perquè crec que ja me n'he oblidat. Que es diu Valors Vells, que tu et vaig passar un tros, no sé si hi ha manera La tinc al mòbil, sí, la tinc al mòbil. Que és una cançó produïda per un beatmaker super raro, em sembla que rus, amb una base guapíssima, però comprada d'internet, gravada amb en Marc Salelles, un pau molt bo en el seu estudi de Figueres, i que fa una setmaneta o dues vam anar a fer-hi un videoclip amb el meu estimadíssim Joan Moles, un fotògraf de
putíssima mare, boníssim. Tu em sembla que hi vas coincidir un Sí, dia, sí, no? sí, és el teu de confiança, sempre... És el meu de confi sempre, que van fer un videoclip així com que és un rotllo obscur, rap, dark, no sé què, que vam anar a gravar pel Gòtic de Barcelona i que surt això el dia 31 i és rap en català i castellà, mixto, com sempre, com el kebab, bastant de barres, bastant de duresa, de crits, de cridar, que al final de tot surt com una veu de fondo meva dient joder, tenia ganes de tornar a fer un puto tema de rap, perquè és com una de les sensacions que m'havien quedat després d'en Bus, de tenir ganes de tornar a fer temes allà de la puta, saps? I que és una mica el rotllo que he tirat per als pròxims, també hi ha coses més calmades, no patiu. I res, això era la falca publicitària. Es pagarà llarga, es pagarà fort aquesta Quants falca. minuts han sigut? Bastant. Ara en Sany es tallarà aquí, Te'n queden tallarà dos, aquí. te'n queden dos coses que Em volies queden dir. dues coses a dir. Una altra cosa és un disclaimer que té a veure amb la tercera cosa que diré, i és que tinc angines però del copon, o sigui, porto 4 dies al llit amb febre i la meva veu deixa molt que desitjar, per tant farem el que puguem. Això per anunciar que la tercera cosa era una proposta de tirar-nos unes barres a capella. És el que anava a dir. Te la Saps comprem. alguna Tu memòria? portava... Com? T'estaps alguna... Sí, te les... Sí, de cop ara m'oblidaré i quedaré supermalament, però... Pues tira-la. Tira-la. T'ho comprem la proposta. Home, i tant, i tant. Què Tenim fa, micros, que ho l'enxufi tenim a tot. la capella? Et faig una base amb la guitarra. Buah, de cop podria sortir superbé o supermalament. Fatal, jo no ho faria. Deixem la guitarra. Deixem la Jo guitarra. no ho faria. Que l'enxufi Jupiquera a les barres a capella. En algun moment m'oblidaré d'aquesta cançó, en plan com que està encara en procés, li queda un tros per acabar-la, hi ha un moment en què la meva memòria i el que tinc escrit perd No passa la res. seva d'allò. No passa Per tant, res. quan, Podem fer un quan tall. Quan Tu tira, calli tu tira. serà que s'ha acabat, Podem saps? aplaudir i... És una de les cançons pròximes, en una base així drumless, que vol dir que no té bateria ni bateria. bombos, és com més relaxada. Força català, però ja us ho dic que té parts en castellà. Que vaig gravar un TikTok rapejant un tros, per tant, podria donar el cas que algú li sonés. I encara no té títol, per tant, no sé. Xufa-li, Si us sembla via bé, lliure. acabarem el podcast així també. Sí. Què fem? L'acabem així? L'acabem així, sí. Des de la cabina tècnica ens diuen que sí. Ens confirmen que acabem així? Sí, jo Veure, el que Biel. faria és despediu ja, o sigui, acomiadeu ja. Sí. Us baixaré els micros a tots menys I si- en Quer i que en Quer acabi. I si li enxufa i continuar i després acabem una cançó que s'escolti bé de Jupi pels crèdits? Què hi dieu? Sembla bé. Pues ara ja Sí? està, sí. Sí? Fem això? Perquè hem d'acomiadar, hem de fer les falques nosaltres també de Can Barraca, que l'enxufi a Va, capella va. i... Doncs va, som-hi. I acabem Carda-li. endavant. Veu d'angines a la primera, diu. Carrego barres al forn, a punta pala. Meitat lliçons, meitat records, apunta i calla. Menor que semblava punta cana amb una cami tallada i el coll al gust de pomada. Mira, pensava que no volia viure del rap, però servir canyes al bar tampoc m'acaba d'agradar. No he deixat d'improvisar, però ara em fa mandra. No m'entra, jo. Sudapollismo como mantra. Ando pensando en las veces que vi la alerta. Si puedes salta antes de que el barco se hunda. Sempre a parranda, narrant la fil parranda, tallant arran de cor perquè sé que caurà la pluja. I a mi m'agrada massa anar de flor en flor, però no les cuido i es marceixen. Després plors. Tu no diguis el meu nom com la N-word. Jo soy el innombrable como Voldemort. Fuck. Ja, Jupiquer 2022! Bé. Ojo, Molt bé, molt bé. Ens acaba de dir que això va en sèrio, Això Ja us va hem en dit, sèrio, això va en portàvem sèrio. talent, no portem pas el primer pelacanyes que passa per aquí. Pelacanyes, serveix canyes al bar de l'Espanya. Crec que començarà. No ho intentis, Sanyes, Sanyes. pelacanyes, Sanyes, tiracanyes, tiracanyes, Espanyes, ja, les aranyes. Espanya. Endavant, es pot dir, Espanya, es pot dir, va. bueno, és que si no Espanya, ho hem de dir almenys un cop per d'això. Un cop per capítol, que acabem avui el segon, i ja... Si s'ha gravat, perquè... Sí, s'ha gravat, perquè hem tingut molts problemes Jo no tècnics. ho repetiré. Ja ho sabeu, que això s'emet en directe pel meu canal els dimecres al voltant del vespre, no sabem l'hora, cap a les 8, 9, 10... Una pregunta, s'ha més ara? En plan... Sí, estàvem en directe, de fet estàvem en directe, això ho gravem aquest dimecres, i es projecta això, bueno, es projecta, perdó, ja estic... Això s'emet, queda penjat, amb bona qualitat, els diumenges, si no hi ha YouTube, cap Spotify. mena de problema, També. a on queda penjat?
YouTube, Spotify. Les plataformes. Totes les plataformes, tot arreu, si ens voleu sentir Jo Spotify. també, de fet, estic a YouTube, a Spotify. Tots. Artistes buscant viure de lo seu. Sí, I- el pa de cada dia. I és això, no?, una mica. Res, gràcies un dia més per escoltar-nos. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. I gràcies, Jo Piquer, per haver vingut fins aquí. Vinga, bona nit. S'acaba amb un puta nit i bona Espanya. O... El Joel Díaz, Joel no? Díaz, Res, moltíssimes gràcies i ens veiem. Merci, públic. Fins una altra. I Can Barraca.